Com que vaig quedar viuda i tenia quatre infants, que ja que no eren gaire grossos. I bueno, a fer el que podia perquè els pogués pujar i que no haguessin de passar a falta de res. I jo cuia ametlles i les garroves i feia aquesta vida. Passava el temps. No feia tanta feina dins casa, però em feia més fora. He fet feina en la meva vida, però ara ja no em fas gaire. El matí m'aixec, fas els llits, llavors dono una granada per dins casa. Llavors dono menjar als animals de casa, que són una gallina i conills i coloms. En sé que feia bon temps, m'anava per allà dalt i me n'enduia unes tisores de podar i anava a fer un parell de talls de les mates per dar les cabres, perquè els agrada molt. En aquest temps, que mengen molt de verd, els agrada molt les mates i les taperes. Ja feia la passejada. Jo feina no em fa gaire, perquè ja m'he fet vella i gandula. I m'aixec una mica tard, allà cap a les 10 o per allà amunt. I llavors cal que em vaig fer unes cuelles sopes i menys tranquil·la i a poc i es fa fora migdia i estic assegudeta per allí, per dins la cuina. I ja és hora de donar per parar el dinar i llavors me'n vaig a passejar i mullar gallines, que tenim gallines tancades i per allà me les miro i els dono menjar i ja ho veig i ara ja ho deixo per joves en la feina. Ja m'havia fet de quan era també jove. Érem 5 germans, i els de baies, és papà i sa mamà. I en un temps cuíem garroves, i poques en teníem, però mentre en teníem. I cuíem elles, i llavors les elles daven molta feina. Les havien de cuir, llavors clovellar, llavors solellar, i llavors encara pelàvem a secanys. Llavors llaurava, i sembrava, i estirava el gra dins el sol. Anàvem darrere el llaurador i era la feina que feia. He treballat tota la vida. Però de petitet ençà. Era molt petita i així com ara els envien a escola a altres llocs, nosaltres ens enviaven o a plegar olives, o a plegar figues, o a fer herba, o a fer alt. Tota una vida al camp. Llavors vaig casar igual, feina al camp. Sempre. Ara fan 8 hores de feina i es queixen. Nosaltres treballàvem, han de soler sortir el mestre migdia, arribar a casa, feina per fer a la tarda d'un home.
I a lo més d'estiu, quan es, plegava, es segava, perquè va més aviat, a millor 10 de la nit estàvem segant o lligant. I contents i satisfets, era el que teníem, érem tots igual. Però les dones treballaven doble i triple en aquells que els homes. Tothom treballava. Però la dona, entre la de la casa i la de fora, no acabaves mai. Ara, la feina que faig ara és, tinc una cabreta i me'n cuit, li faig serva, unes gallinetes, un conill, tinc dos gats i tinc un guissó. I em cuit tot això i vaig fent a poc les cosetes que te'n faig cada dia, replegar la fruita que té, podar les parres jo, esbrostar-les jo, cuir-ne jo, fer-ho tot jo. A poc res per ningú. Quan era més jove fèiem feina pel camp, fèiem feina per la casa. També hi havia una abuela a la casa que també sempre hi havia alguna de les meves germanes que quedàvem a la mamà, però la mamà s'anava més a la feina, que quedàvem a la casa per cuidar-nos d'ella. I fèiem el dinar i fèiem, bueno, la rabaneta, que no hi havia lavadora, ni hi havia llum, ni hi havia res de coses d'aquestes. I bé, em vaig casar amb l'amo d'aquí, i me'n vaig venir a aquestes cases i de tota la vida he estat aquí. Hem fet feina també en el camp. I el meu home tenia una mula i llauràvem i sembràvem i collíem ametlles i garroves, també allà va per la mula i per bestiar. Bueno, ara teníem aquestes dues cabres, ara antes en teníem més, però ara només tenim aquestes dues, però encara tenim els cabrits i al matí vaig amb un cellet que ell no sap mamar. I la guard, la poso a nevera o en el congelador, llavors la descongel, que la poso, la regla i fas un formatget, i com que nosaltres sempre els fas petits, perquè nosaltres som poc, i ja deix com a temps de vegades, no me'n menjam un cada dia. Així és que em sé que me l'hem acabat d'encetar amb un altre, i és, bueno, no en fas gaires perquè tinguem tan poc bestiar i tan poc llet, no ens pots fer formatges. Jo havia treballat molt, sempre he treballat, em considero, he estat una dona i una lota molt treballadora, i de jove havia fet de tot, havia fet formatges, havia fet pa, he estat sempre molt pagesa, molta honra i m'encanta ser-ho. Nosaltres cultivàvem tot, sembràvem blat, sembràvem faves, sembràvem pèsols i vivíem quasi del que fèiem, anàvem a pescar, teníem gallines, i fèiem vi, i bueno, tot el que es feia en el camp, realment,
pues era de lo que pràcticament vivíem. Jo vaig començar a pescar molt joveneta, que tenia 10 anys, més o menys, o 8. Anàvem amb el meu pare, anàvem a rems, anàvem per davant Cala d'Hort, agafar quatre vaques, i fèiem esques de caragolets, i l'afició em va quedar, bueno, pues m'ha quedat per tota la vida. I llavors, quan ja era un poquet més adolescent, ja m'anava tota sola, amb una barqueta petita que agafava de Cala Carbó. Tenia motor, però jo tenia por, i m'anava a pescar els rems. Si feia una miqueta de vent, arribava un ancle que pescava 10 metres de profunditat, més o menys, i aixecava l'ancla i tornava en terra, i potser havia agafat 9 o 10 vaques o 15, però per jo era tot un orgull i tot un aconteciment. A més, més que la pesca, jo és un hobby que em dona molta llibertat i molta tranquil·litat, i ha estat el que he fet tota la meva vida. La pesca que agafes és amb un petit barco de la família. Quasi tota la meva família han estat pescadors, alguns professionals, alguns no. Un barco molt petitets, el barco que vaig estar a Cala Carbó, i sempre que puc me'n vaig a pescar. I la veritat és que disfrut molt, estic sent una persona molt lliure quan estic allí, em relaxa molt, m'agrada veure postes de sol, sortides de sol, no m'importa aixecar-me els diumenges a les 6 del matí quan tal d'anar a pescar, i bon, disfrut molt amb això. Espero poder seguir amb aquest hobby molt de temps. És quizás una mica estrany que una dona surti tota sola a pescar, però jo ho he fet tota la vida i per jo m'apareix normal. La gent que ho sent em diu que, bueno, que no és normal, que estic un poc tronada anar-me'n tota sola, però jo dic que les dones som igual que els homes, som igual de valentes, i hi ha molts d'homes que surten a pescar i la gent ho veu normal, en canvi que surti una dona no. I per aquí ja no pas. Jo som molt rebelde i som molt de les meves idees. Buenos dies, que agafo molt de peix i he fet agafades de peix molt guapes. Llavors compte i dic la veritat i la gent no s'ho creu, però m'és igual, els que em coneixen saben que és així. I no aspiro molt més, ni siquiera aspiro a tenir un barco propi, perquè crec que no el podria mantenir. I així, un nada prestat, pues m'agrada més. La dona Vicent que jo penso de tota la meva vida que he estat molt treballadora, molt respectosa i ha sabut aguantar molt totes les coses. La dona Vicent que sempre ha anat pescant a treballar, pescant i per la casa, i ja s'ha quedat a la casa normalment perquè els homes ens anaven més encara a treballar i quan arribaven ja trobaven les coses fetes. Aquí les dones d'Eivissa, la veritat és que hem estat molt treballadores, molt lluitadores, crec que molt intel·ligentes, encara que molta gent no m'ho digui, potser pensa que no ho són, però jo sincerament no ho dic per jo només, ho dic en general, penso que són molt intel·ligentes, i també en aquest moment jo crec que no som tan submisses com havíem set, simplement que ens hem esforçat molt i lluitat molt per aconseguir pues, molts de projectes que ens duguen a la igualtat de veritat, no sé que surt els mitjans de comunicació, o sé que surt sinó la realitat de lo que es viu dins cada puesto, cada casa, cada família, i crec que hem de seguir lluitant per això. Així que, visquen altres.